Parlàvem fa uns dies amb el Salvador i ell em comentava una miqueta com la necessitat de poder compartir amb vosaltres una fotografia panoràmica de quina és la situació dels infants, però jo afegiria dels adolescents i dels joves. En aquests moments és inevitable referir-nos a les famílies, on estan ubicats, en quin tipus de famílies, quines característiques, quines necessitats tenen les famílies d'aquests infants, d'aquests adolescents i d'aquests joves que arriben a Càritas o arriben a d'altres entitats o que esteu atenent des de l'escola. Com és imprescindible i inevitable referir-nos a la família, sí que en aquests 5 minuts, que ja deuen ser 4, intentaré com fer 5 cèntims de quines són les característiques bàsiques o el perfil de famílies que s'estan acostant en aquests moments a Càritas. Us diré, compartiré amb vosaltres, des del punt de vista de la composició de la família, ens arriben tant famílies nuclears com famílies monoparentals. El nombre de famílies monoparentals ha augmentat considerablement en els 2 últims anys. Des del punt de vista de l'origen d'aquestes famílies, us diré que algunes d'elles són autòctones, són nascudes a Catalunya o a l'estat espanyol i han viscut a Catalunya o a l'estat espanyol, la qual cosa implica una novetat, perquè fa un temps les famílies que bàsicament s'adreçaven a Càritas Barcelona eren famílies que havien fet un procés migratori. No és el que anem veient en aquests 2 últims anys aproximadament. Com veig que en el públic hi ha 2 companyes de Càritas, aneu complementant el que estic compartint amb tots vosaltres, si ho considereu. Un factor també important és que les famílies que han fet procés migratori, algunes d'elles, hi ha una part de la família que ha retornat al país d'origen, amb totes les implicacions a nivell tant econòmic com emocional que això comporta. Mentre que fa uns anys enrere el viatge que feien era en el sentit contrari. El que feien els pares, les mares, els cuidadors d'aquests nens. Inicialment feien un procés migratori i després els fills i les filles es reagrupaven. És a dir, arribaven aquí a Catalunya, arribaven a Barcelona i completaven la llar juntament amb els seus pares. Ara el que estem veient és el sentit contrari, com hi ha una part de la família que en caure en una situació d'atur de llarga durada, un atur crònic, i no veure possibilitats de millora per poder sortir d'aquesta situació, el que fan és retornar una part d'aquesta família al país d'origen. Quan aquesta mirada no la posem només en l'adult, sinó que pensem que pot haver-hi un adolescent o un infant que retorna en el país, molts cops ja no és el país d'origen d'aquest nen i d'aquesta nena, és el país d'origen dels cuidadors, dels pares, de les mares, però ells, o bé perquè no són nascuts, o bé perquè van viure durant molt poc temps, ja no senten aquest país com el seu país d'origen, amb tots els trencaments que això comporta. Una altra cosa que volia compartir amb vosaltres és que des del punt de vista de les necessitats d'aquestes famílies, intentaré, malgrat sé que és fer-ho d'una manera molt esquemàtica, ressaltar com 4 situacions tipus que ens trobem. Una primera situació són aquelles famílies, aquells adults que han quedat en una situació d'atur de llarga durada, d'atur crònic, que han exhaurit les prestacions econòmiques que es deriven d'aquesta situació i que han exhaurit els estalvis dels quals podien anar tirant. I per tant comencen a entrar en una situació de deute econòmic per pagar subministraments, per pagar hipoteca, per pagar el lloguer. I associada a aquesta situació comencen a desenvolupar tota una sèrie de trastorns emocionals, d'angoixa, d'ansietat, de depressió. Aquest primer perfil de famílies que us comento, malgrat molt esquemàticament, podríem ser qualsevol dels que estem aquí. Ni més ni menys. Tots som candidats en un moment determinat de la nostra vida a patir una situació d'aquest tipus. Com vaig, Salvador? Pot ser. Sí? Un altre
perfil o grup de famílies que volia destacar són aquelles famílies que a la situació d'atur crònic hi podem afegir altres factors de vulnerabilitat. Per exemple, famílies que pateixen alguna situació de salut crònica, alguna malaltia crònica, ja siguin malalties orgàniques o algun tipus de trastorn mental. Famílies que, degut a l'atur, han perdut la vivenda o estan a punt de perdre-la i han iniciat tot un itinerari de ser, diria jo, reallotjats. Primer, tirant de la xarxa que tenen més propera, amics, familiars, i després, quan han esgotat com aquest primer cercle, inicien tot un itinerari en el que seria habitacions de relloguer, el que diem infrahabitatge. Diríem que són famílies que estan amb un sostre però sense una llar. Amb totes les conseqüències que, si després voleu i dona temps, podem entrar en relació a quines implicacions té aquest fet per als infants. Altres factors de vulnerabilitat, associat com aquest segon grup de famílies, podrien ser, per exemple, adults que tenen una formació molt menuda, i d'aquí després rescatarem la importància que hi ha pels infants, pels adolescents i pels joves poder potenciar tota aquesta línia de formació. Són pares i mares amb poques competències pel que fa a entrar, a continuar, perdoneu, en el mercat laboral actual. Queden exclosos d'aquest mercat perquè hi ha una formació bàsica molt precària i perquè no estan preparats per continuar en aquest mercat laboral que cada cop és més ferotge, diria jo. Aquest seria un segon perfil de famílies. Molt de pressa en rescato un tercer, que serien famílies que en els factors que hem enumerat anteriorment hi podem afegir algun tipus, característiques dintre de la dinàmica familiar que en diem disfuncionals. Per exemple, famílies on s'exerceix la violència entre els adults. Famílies que, davant d'una situació d'estrès crònic com la socioeconòmica que tenim en aquests moments, els adults no poden mantenir una resposta consistent de persistència davant d'aquesta situació i s'acaba donant una situació de crisi que pot esdevenir en factors de violència que abans no estaven presents, amb respostes a nivell de violència emocional o violència física. Aquest, dit molt de pressa, seria 2 minuts. Seria un tercer grup de famílies. Famílies que en aquesta situació de crisi es reajusten però d'una manera que diem nosaltres disfuncionals. Hi ha un desequilibri entre els recursos de la pròpia família i l'ús que fan d'aquests recursos per donar resposta a la situació en la que es troba. I des d'aquest desequilibri entren com en una dinàmica que no ajuda a poder sostenir els seus fills i a sostenir-se ells com a adults d'una manera positiva. I després hi ha un quart grup, i amb això acabaria aquesta fotografia panoràmica, de famílies on ja hi ha tota una simptomatologia que nosaltres diem que estan desenvolupant algun tipus de psicopatia. Són famílies que realment ja fora d'aquest context de crisi, que el context de crisi el que ha fet és agravar, ja es veia o ja es valorava, ja es diagnosticava d'alguna manera que hi ha patrons relacionals molt disfuncionals. I són famílies, per exemple, que poden exercir algun tipus de maltracte vers els seus fills, sigui un maltractament físic o per negligència emocional o abús sexual. Però d'aquest últim grup voldria rescatar que això no té a veure exclusivament amb els factors o el context socioeconòmic actual, sinó que ja són famílies que fora d'aquest context tenen uns patrons o un sistema relacional molt disfuncional i que la crisi econòmica el que fa, entre cometes, únicament és agravar-lo, és posar-lo en relleu. Sí? I fins aquí.
Molt bé, gràcies per aquestes paraules de síntesi. Entenc que quan estàs parlant que et diguin que tens 2 minuts, trenca una mica. Ho fem simplement perquè després